Recuperar la imatge anterior a la derrota del cap de setmana passat contra el Figueres. L'objectiu de la Unió Esportiva Valls a Sants i en la segona jornada de la fase per la salvació. El tall entre descendir o no es troba 7 punts per damunt dels de Joan Antoni Pallarès, els mateixos que els separen també del següent rival de la temporada. El Valls, vista al Vilà dies enrere, dista molt del solvent i esperançador dels últims compromisos de la lligueta inicial i que van permetre arribar al tram actual amb opcions factibles de permanència. Ara cal recuperar la identitat perduda quan queden 27 punts en disputa. Més que pensar en el resultat de que hem de guanyar, anem a pensar com ho fem per guanyar. I la manera de fer per guanyar és ser el Valls del dia del Manresa, ser el Valls del dia del Muntanyesa i ser d'aquest Valls. Crec que no és un partit definitiu perquè quedaran encara 24 punts per jugar i poden passar moltes coses, però sí que és un partit important per tornar a agafar sensacions positives i tornar a sumar. El Sants tampoc rep el Valls en el seu millor moment, ja que també va debutar amb punxada, en aquest cas a Igualada, tot i mostrar-se molt fort aquesta primavera. Sergi Gestí i Jordi Prada seran baixa per acumulació de grogues i motius laborals, respectivament. Va acabar molt bé la primera fase, 24 punts, molt a propet de la salvació, potser si hagués durat la Lliga dues setmanes més, inclús haguessin salvat sense jugar la promoció de permanència. Anirem al camp dels Sants a intentar fer el nostre joc, sense complexes, a intentar sumar 3 punts a la nostra manera, perquè no sabem fer-ho de cap altra més, i intentar ficar-los una mica més la por al cos amb ells. El partit es disputarà diumenge a les 7 de la tarda.